vida d'històries de la vida i llengua. Capítol primer. Hostes vengueren que de casa ens tragueren. Això era i no era un senyor molt ric, amb tirants i camisa de ratlles, que vivia a Madrid. Un bon dia va decidir comprar-se una bonica casa a una fantàstica illa per als mesos d'estiu. Cercar i cercar, fins que un dia va trobar la casa que li agradava. Era en una costa plena de pins i, casualment, plena d'altres veïnats molt i molt rics. La seva preciosa casa tenia una piscina que, incomprensiblement, estava construïda damunt del mateix mar, impedint el pas per les roques a qualsevol passejant. Un dia, un senyor natiu de la illa va decidir anar a fer una volta per les roques, trobar la piscina i decidir entrar. Però uns forts vigilants no el van deixar, empenyent-lo i colpejant-lo fins que la policia arribà. Com no podria ser d'altra manera, el senyor llenc problemàtic va ser detingut. El pobre Pedro Jota estava espantat. La seva piscina ara resulta que no era legal. Va demanar als senyors polítics i governants que, amb la seva proverbial imparcialitat, li preparassin uns papers perquè la inofensiva piscina no patís de més atacs per part dels primitius illencs. Tot arreglat, ni el senyor ric de Madrid ni la seva família estaven tranquils. Tenien por de que qualcú pogués destorbar el seu plàcid i merescut descans, per lo que va sol·licitar i obtenir una patrulla de la Guàrdia Civil vigilant casa seva gratuïtament les 24 hores del dia. Encara no se sap molt bé com, però un natiu li va contar a un altre, i aquest a un altre, fins que molts natius van pensar que no era just. En un atac de civisme, els natius es van organitzar i convocaren una manifestació popular contra la piscina del respectable senyor. Es va sentir menyspreat i, gràcies als seus il·lustrats amics polítics, preparà una bonica i lúdica excursió amb tots els costos pagats als militants del seu democràtic partit. Organitzaren una contramanifestació per demostrar als natius que el que han de fer és callar. Callar i servir-los una llagosta quan els hi demani.